Mira, neix dintre de les iniciatives que vam tenir per celebrar el 50 aniversari del Premi Biblioteca Breve, que es va fer el 2008, i vam pensar una mena d'activitat que pogués donar, diguéssim, com el tret de sortida, no? Va ser una de les activitats que vam fer en plan, com t'ho diria, no? 12 meses, 12 causes, no? Vam dir, farem un seguit d'activitats i la primera, que va ser el mes de gener, va ser la d'una mena de solta de llibres dintre del que seria l'any de celebració del 50 aniversari del Premi. No, perquè la gent que fa bookcrossing precisament és gent que compra llibres. Vull dir que l'únic que fa és intercanviar-se'ls, compartir-los d'una manera curiosa, diferent, però són lectors, tots ells són lectors, i donar a conèixer un llibre i fer-lo circular sempre és molt sa. Perquè tu, si llegeixes aquell llibre l'has de tornar a soltar, però si t'ha agradat i has de fer un regal una mica, el compraràs. Vull dir, jo penso que tot el que sigui posar llibres en circulació i en camí de ser llegits no va en detriment de la lectura. Però efectivament es registren, llavors és sortida, és l'única manera de fer-li el seguiment en aquest llibre. Va néixer com una de les iniciatives, una iniciativa de celebració, diguéssim, però el gust que ens va quedar va ser molt bo, en aquest sentit.